Aquestes espinetes les hem de treure ara. Hem de treure, hem de fer la cunya, així i així. Hem fet unes classes teòriques on els he explicat una mica la morfologia, els peixos que hi ha, i ara fem classes pràctiques de manipulació. Arribamos por donde está el hueso. ¿Sí? Y tendremos dos filetes. Yo soy pescador, ¿sabes? Me encanta mucho pescado. Pues donde me llama, dice, puede venir, si yo dice, puede venir. Yo estoy aquí para aprender. És un grup que tenen moltes ganes d'aprendre, li estan posant molta voluntat per això, perquè tenen ganes de regularitzar la seva situació i poder trobar una feina. Si el curs s'acaba, jo tenia tots els meus diplomes, si jo buscar treball, és molt fàcil per a mi. Estic molt contenta. Molt bé, a veure, mai bé? Molt bé. Ara vamos a filetear la cola. La vamos a fer a filetear.